Aquest és el merescut homenatge que ha rebut Emiliano Skufka, el millor jugador del món de pilota, concretament en la modalitat en ferramenta. L'argentí, que defensa el Club Natació Barcelona des de fa 12 anys, ha guanyat tots els títols possibles, entre d'altres, 6 campionats d'Europa, 6 d'Espanya, 2 mundials i una Copa del Món. Agradece, porque bueno, creo que es una cosa recíproca. Yo he intentado hacer, dar todo a nivel deportivo a la federación y la federación me ha dado todo, me ha facilitado todo, me ha ayudado mucho, me han integrado en esta ciudad del primer día que llegué. Así que muy agradecido, la verdad, por el detalle. L'homenatge s'ha dut a terme en el marc del Campionat d'Europa de Clubs de Pilota en frontó de 36 metres. Skufka, que participa en la modalitat de pala curta, ho fa amb Carles Sanz, la seva parella amb qui ha jugat més de 200 partits. Ell i jo ja ens coneixem molt, jo sé quin és el meu paper i sap quin és el seu paper i això ho fa tot moltíssim més fàcil. I durant el transcurs del partit no hi ha dubtes, no? Cadascú sap el que té que fer. El millor jugador que he vist mai és ell, el millor. 16 clubs provenents de França i d'arreu d'Espanya han participat en la fase final d'aquest campionat en 4 modalitats diferents. Mà individual, mà per parelles, paleta cuir i pala curta. Un esdeveniment amb el que Barcelona ajudarà a impulsar aquest esport. Jo crec que és importantíssim, no solament per la ciutat, sinó pels nostres jugadors. Això és una mica un mirall on els xavals que van pujant es miren i veuen, diuen, algun dia jo també jugaré aquest campionat d'Europa o aquest campionat d'Espanya. Amb aquest campionat, Skufka i Sanz calibraran forces per afrontar la Copa del Món el mes de setembre.